territorio, podemos tener garantizado el agua que necesitamos para el futuro de toda nuestra comunidad. Una comunidad que ha crecido mucho, de forma ordenada, y que ve el futuro con la tranquilidad y la confianza de las políticas al servicio de las personas. Una comunidad que sabe perfectamente quiénes defienden de verdad los intereses de nuestro territorio y quienes, incomprensiblemente, en materias tan sensibles como las del agua, han preferido dar cuartos en beneficio de otros lugares diferentes a los de nuestra tierra. Nuestra agricultura, nuestra industria, nuestro turismo, incluso otros sectores productivos de nuestro territorio, tienen su futuro basado en el agua. Y el Partido Popular garantiza el agua necesaria para que el futuro de la Comunidad Valenciana sea de confianza y de tranquilidad para todos los valencianos. Gràcies, senyor Camps. Traspassat ja este equador d'este debat dels candidats, obrim ara una nova ronda d'intervencions en un tema clau. No hi ha dubte que una de les notícies polítiques de la legislatura és l'aprovació del nou Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, un fet transcendental per a la realitat política valenciana, per al nostre autogovern, que per si mateix justifica ja que li dediquem atenció explícita. Aprovar l'Estatut s'obre la perspectiva ara de desenrotllar-lo dins del marc constitucional. Senyor Camps, té vostè la paraula per abordar aquesta qüestió. Moltes gràcies. Posiblement, des del punt de vista polític, ha sigut el moment més important de tota aquesta legislatura. El Partit Socialista i el Partit Popular van aprovar una reforma fonamental per al nostre futur com a poble. Era tindre l'Estatut que ens correspon als valencians. Varen rebre també el recolzament de les Corts Generals i varen rebre, en definitiva, l'impuls d'una societat que sap que l'Estatut d'Autonomia és la nostra via definitiva de recuperació de l'autoestima, de l'orgull de valencians i, sobretot, de l'assentament del nostre projecte polític. És un estatut ambiciós, és un estatut de primera i és l'estatut que ens dona la via oberta cap al futur. Un estatut, a més, que defineix la nostra comunitat, Comunitat Valenciana, la nostra llengua, el valencià, les nostres senyes d'identitat, la senyera i altres símbols fonamentals per entendre el passat, el present i el futur de la Comunitat Valenciana, que ens dona la força per a tindre interlocució en la resta de les comunitats autònomes i ple de lleialtat a la resta d'Espanya. Un estatut d'autonomia que s'ha fet en consens, el doble consens, l'autonòmic i el nacional, que s'ha fet entrellat, com diem els valencians, que s'ha fet pensant en els valencians del futur, però també recuperant l'ambició dels valencians del passat. Jo estic profundament orgullós de lo que ha significat l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Jo crec que és un element fonamental també de defensa i garantia i confiança dels valencians de futur. I jo crec que en el seu desenroll, que tinc el compromís d'un desenroll absolutament hasta el límit de les possibilitats legals, tècniques, constitucionals d'aquest estatut, és el que dona tota la força i tota la personalitat per a caminar en el futur en absoluta tranquil·litat. Hem tingut anys de certa tensió i de crispació al voltant de qüestions que tindrien que estar definitivament ja tancades. Jo crec que els valencians som un poble, un gran poble, que tenim les nostres senyes d'identitat. A mi em preocupa moltes vegades quan escolte altres opcions polítiques, fonamentalment el compromís pel País Valencià, i parla d'una senyera que no és la nostra, parla d'una cultura que no és la nostra, i parla, en definitiva, d'un encaix en la Constitució espanyola que tampoc és la voluntat de la majoria dels valencians. Jo espero que el Partit Socialista del País Valencià no estiga baix la pressió del compromís pel País Valencià de canviar la nostra forma d'entendre el futur, el passat i el present de tots els valencians. Perquè els valencians hem recorregut un gran camí. Els valencians hem alcançat per fi la personalitat política que ens correspon. I els valencians tenim avui una gran administració al servici dels valencians, de tots els ciutadans, de la integració, de la solidaritat i de la cooperació. Una administració que dona servicis públics, una administració que dona opcions i una administració al servici dels sectors productius que donen llocs de treball. I, en definitiva, una administració que pensa sempre en la comunitat valenciana, a soles en la Comunitat Valenciana i en força en la Comunitat Valenciana. Tot això s'assenta en esta reforma del nostre estatut. Era una il·lusió, era un anhel, era una ambició de tot el poble valencià i avui tenim aquesta realitat. El nostre estatut d'autonomia al servici dels valencians. El nostre estatut d'autonomia al màxim nivell dins de la Constitució espanyola. El nostre estatut d'autonomia que és el que ens defineix
i el que ens defèn per al futur. Gràcies, senyor Camps. Senyor Pla, té vostè la paraula. Sí, gràcies. El que té de bon nou Estatut d'Autonomia és que confereix més drets, més oportunitats als valencians i valencianes per desenvolupar el seu futur. No? Però una vegada més, senyor Camps, a vostè li s'ha quedat curt. No? A vostè i al seu partit li s'ha quedat ja curt tot. Tot són paraules grandiloquents i hi ha que complir l'Estatut. Hi ha que avançar en el compliment de l'Estatut. Pareix mentira que a les altures en les que estem vostè encara posa en dubte la vocació ferma i la convicció de socialistes valencians en la nostra terra, en la seva gent, en la seva llengua, en les seues costums. Ho sent molt. La demostració de que estimem esta terra, volem esta terra, volem tirar endavant esta terra és la pròpia aprovació de l'Estatut. Li diria que les circumstàncies demostren que vostè no té massa interès en fer les coses. Mire, per a nosaltres l'Estatut és un instrument, però vostè té que fer polítiques que donen la confiança als ciutadans. Per què no ha aprovat la llei de transparència dels càrrecs en l'administració pública? Quin aport té? Quin aport té? El que tothom sàpiga què és el que guanyen els polítics, quins béns tenen, quins patrimonis tenen. Ho ha rechaçat. Per què ha impedit que es creara ja i es posarà en marxa l'Agència Tributària Valenciana? Per què no ha tirat endavant una llei que permetís que no es facin abusos en la publicitat institucional? Està en l'Estatut, també. Per què no ho ha fet? Perquè vol mantindre's en el poder? Perquè vol continuar gastant i despilfarrant els milions d'euros de tots els ciutadans en campanyes de propaganda i publicitat? I mire, per què no ha rebaixat el llistó del 5 al 3%? El llistó electoral. Ho traguem de l'Estatut. Per què no ho ha fet? Perquè té por? Perquè era molt simple. Rebaixar el llistó del 5 al 3. I per cert, lo de que ve el llop ja està bé, el tripartit i el llop. Mire, si vostè el té el llop en sa casa, el tripartit el té vostè en sa casa. Els seus per un costat, els de Zaplana per un altre i els de Fabra per lliure. Arregle primer això i no vaig generant pors i temors, perquè això és el que en definitiva impedeix que moltes vegades molts homes i dones d'esta comunitat tinguin els serveis públics que es mereixen, tinguin l'atenció que es mereixen. En definitiva, la transparència va ser per a mi un element central. I també els mitjans de comunicació, en esta casa. L'Estatut també contempla la creació d'un Consell Audiovisual, que vele per els continguts, per les formes del conjunt de mitjans, per a formar en valors als nostres joves, per evitar les situacions moltes vegades desagradables que es viuen en els mitjans públics de comunicació i especialment en els públics. La Ràdio i Televisió Valenciana és un pou sense fons. Vostè sap que esta casa deu 1.000 milions d'euros, és a dir, 166.000 milions de les antigues pessetes. Un forat negre. Però, a més d'un forat negre, és una televisió que no garanteix la pluralitat, la veracitat i l'objectivitat en la informació. I la transparència també és això, senyor Camps. I l'Estatut també és això. L'Estatut és donar-los als ciutadans totes les oportunitats per a que puguen gaudir d'una informació veraç, objectiva i plural, per a que tinguin programes informatius de contingut. Això també. Per què no ha fet això? I mire, jo vull molt a la meva terra, com crec que vostè també la vol. I respecte molt les institucions. Això ja em costa més creure-ho de vostè. Perquè li puc garantir que si jo sóc president de la Generalitat, un 25 d'abril, que és el principal dia per a reivindicar el nostre autogovern, i a més complint-se 300 anys, com es complia este 25 d'abril, deguent-se a tots els diputats i deguent-se a les Corts Valencianes i als seus representants, és inconcebible que vostè no vinguera a l'acte oficial i se n'anara a jugar a tenis. Això és una falta de respecte a la ciutadania i a les institucions que representen a tots els valencians. I això, en el canvi, li dic que no passarà. Gràcies, senyor Pla. Senyora Marc